Em diuen Elisabet Liminyana i llegiré el Salm 99. Ja ve regna, que tremolen els pobles. Ell seu entre els querubins, que la terra se somogue. Ja ve és gran a i ell és elevat per damunt de tots els pobles. Que lloen el teu gran nom i temible. Ell és sant, i la força del rei estima la justícia. Tu afermes la rectitud, tu exerceixes la justícia i l'equitat a Jacob. Exalceu Javé, el nostre Déu, i adoreu en el seu escambell. Ell és sant, Moisès i Aaron entre els seus sacerdots, i Samuel entre els que invocaven el seu nom, ells invocaven Javé i ell els responia. Ell els parlava en la columna de núvol. Ells guardaven els seus testimonis i l'estatut que els havia donat. Ja bé, Déu nostre, tu els vas respondre. Tu vas ser un Déu perdonador per a ells i un venjador dels mals fets. Exalceu, Ja bé, el nostre Déu i adoreu en la muntanya de la seva santitat, perquè Ja bé, el nostre Déu és sant.